Hola, xics i xiques. En aquest cas anem a parlar sobre els pronoms. Els pronoms, sabeu que a mi en classe m'agrada dir-los d'aquesta manera. Igual algun mestre em diu, Eliseo, això no és del tot correcte, però a mi m'agrada que es vegeu com això. Quasinoms. Per què quasinoms? Doncs perquè, com ja sabeu, hi ha unes paraules que se diuen substantius que les utilitzem per a etiquetar, per a donar-li nom a les coses, als animals o a les persones, països. I els pronoms el que fan és substituir en una oració a eixos noms. Per tant, sense arribar a ser un nom, sense arribar a ser un substantiu, fa la funció de substantiu. Anem a dir que seria un nom en pràctiques, no? Com si fos un mestre en pràctiques que sense ser mestre ja està fent de vegades la funció de mestre, no? Aleshores, per exemple, jo soc alt. Ahí podríem dir que tenim un pronom fort que substitueix aquí, a mi. Per exemple, podria dir Eliseo és alt, però estic parlant jo en primera persona, per tant jo no parle de mi anomenant-me a mi mateix, sinó que utilitzo un pronom, jo soc alt. Val? Bé, anem a veure alguns exemples d'oracions i veurem quines característiques tenen els pronoms. Mireu, vaig agafar una oració i vaig a posar jo volia cantar-vos, per exemple. Jo volia cantar-vos. Si us fixeu, li he posat un guionet. Ja hem donat el guionet i les normes sobre l'ús del guionet. Aleshores sabeu que quan va un verb seguit d'un pronom feble se li posa guionet. Jo he posat així els guionets en aquests que són els que més s'utilitza, els que més van darrere dels verbs. Ara veurem exemples. Si jo agafe ara i analitze aquesta oració, jo podria dir perfectament que aquest és un pronom fort i que aquest és un pronom feble, veritat? En aquest puc dir que me substitueix a mi, substitueix a la primera persona, és aquest, jo, i després cantar-li aquí, a vosaltres, segona persona del plural, a vosaltres. Jo volia cantar-vos a vosaltres, cantar-vos. Per tant, seria un pronom feble que substitueix a vosaltres. A l'anar unit a un verb, porta un guionet, segons les normes dels guionets. Anem a veure més exemples. Vostè té el cotxe roig, per exemple. Vostè té, recordeu amb accent diacrític perquè va damunt del verb tenir, el cotxe roig. Si analitzem aquesta oració, trobem que vostè seria un pronom fort. I algú pot dir, Eliseo, en la taula dels pronoms febles, ell també apareix. Sí, apareix, però apareix com a pronom. És a dir, si aquest ell substituïra a una persona, animal o cosa, podríem dir que és un pronom feble, però en aquest cas, ell va davant d'un substantiu que concorda amb gènere i nombre, i seria un article perquè que concorda en gènere i nombre amb el substantiu. No és un pronom feble perquè ell no substitueix a cotxe, sinó que l'acompanya. Bé, continuem amb més exemples. Ella estudia medicina. Ella estudia medicina. Així tenim un pronom fort, el qual substitueix a una xica, a Amparo, a Elena, a Andrea, a Candela, qui siga. La substitueix i posa ella. Per tant, tenim un pronom personal fort que substitueix a una persona concreta. Anem a veure un altre exemple. Ells volien guanyar-nos. Ells volien guanyar-nos. Com podeu veure, ací hi ha dos pronoms. Tenim el pronom ells, que substitueix a Toni i a Pere, per exemple, i seria un pronom fort.
I després tenim el pronom nos a nosaltres, en el que estic jo i altres persones, que seria el pronom feble. Com podeu veure, va un verb i seguit un pronom feble, per tant, guionet al canto. Aquesta oració podria ser guanyar-nos, guanyar-vos, guanyar-los, per exemple, depèn de a qui es referiu. Una altra oració, va, que estic inspirat avui. Té que banyar-se. Té, recordeu l'accent diacrètic, verb tindre, que banyar-se. Pronom feble. Qui té que banyar-se? Ell. Ell o ella. Tercera persona. Anem a veure on el trobem. Així, mireu, vegeu? La tercera persona, del plural. També pot ser del singular. En aquest cas, com he dit, té, que no es tenen, seria del singular. Seria un pronom feble, per tant, ho col·loquem així, feble. Feble. Molt bé. Vinga, una altra. Així anem a complicar un poc la cosa, va. La seua amiga vol guanyar-la. Bé, recordeu que la lletra ñ no existeix en valencià, té que ser NY. Bé, doncs, així en trobem un altre article. No és un pronom feble. Per què? Perquè està parlant de la seva amiga, està parlant de l'amiga. Per tant, això què seria? Un article, un simple article, que concorda en gènere i en nombre, i no seria cap pronom feble. Això seria un determinant, recordeu, i això seria el substantiu. Després, així sí que tindríem el pronom feble. Vol guanyar-la, aquí, a ella. Substituiria a la xica. I així tenim el verb, i després un pronom feble, guionet al canto. Anem a veure una altra, va. Volia tornar-te els diners, per exemple. Volia tornar, verb, pronom te, els diners. Val. Així tenim un pronom feble i mireu, els no seria pronom feble, seria article, perquè no substitueix a cap substantiu, sinó que acompanya a un substantiu i concorda en gènere i nombre. Per tant, seria simplement un article que va amb diners. I, per últim, per exemple, a veure, els vaig tornar les claus. Els vaig tornar les claus. Bé, així sí. Així aquest els sí que seria un pronom personal feble. Anem a veure. Seria un pronom personal feble. Aquest sí que estaria així. Mireu. Els. Per què? Perquè és en plural i estàs referint-te a ells. I estàs referint-te a ells. Per tant, li vas tornar a ells les claus. Els vaig tornar les claus. I aquest seria un article. Aquest no seria un pronom personal feble. Aquest seria un article que acompanya a claus, perquè està en femení i en plural que acompanya el substantiu. Això seria el pronom feble que substitueix a ells. Molt bé. Bé, espero haver-vos ajudat amb aquestes oracions i vos posaré exercicis per a que sapigueu diferenciar els pronoms, els articles i sempre veure de quin es tracta, si d'un pronom feble, d'un pronom fort o
per contra d'un article i no té res que veure amb els pronoms. Espero haver-vos ajudat.